La neu va començar a caure a la una de la matinada i no va parar fins gairebé al migdia del dijous. Tota la neu que va caure va poder quallar degut al fred intens que feia. A causa de la neu, les escoles van haver de tancar, ja que hi havia perill que les carreteres es glacessin. Un altre dels motius del tancament de les escoles va ser que no es volia tornar a repetir la situació de caos que es va viure ja fa 2 anys. De les notícies que teníem del dia anterior i del mateix dia que va començar a nevar ja, que es materialitzava el que s'havia anunciat, a mesura que avançava el dia i que la neu semblava que anava quallant, vam decidir connectar amb el Departament d'Ensenyament i amb el mateix Ajuntament per comunicar la nostra voluntat d'interrompre les classes perquè no es repetís el que havia passat feia 2 anys, que la gent ja pràcticament a l'any 2010 li va costar molt sortir del centre. Amb tota la neu caiguda, la imatge de Cardedeu era veritablement de postal.